50, costat rasant 8A, 25 per 7D, 200. 5, 4, 3, 2, 1, fora. 70, 5D, passat rasant 8A, puja una mica, 25 per 7D, 220. 220. Vale, no, ja està bé. 9 PD, 40 amb rasant. 9 PD, 40 amb rasant, curta A, 90. Amb rasant curta A, 90. 9D, 50. 9 PA, 250. Atenció, 102A, forat exterior, tanca 8. 102A, forat exterior, tanca 8. I 8D, 70. 8D, 70. 10A, 200. Vinga, 104A, 120. Vinga, 104A, 120. 95D, per 8A, 80. 8A, 80. 7A llarga, sobre, 60. 9D, 9D, 200. 9D, 200. Atenció, amb rasant mica tard, 8D. Amb rasant mica tard, 8D. Tira 100. 108D, tanca 9, 50. 8A, tanca 9, 50. 8A, 55, obrir. 9A, 80, amb rasant llarg. 9, PA, mica llarga. Per 8D, sobre poc. Per 8D, sobre poc. 8D, sobre poc. 35 per 7A, 100. 7A, 100. 9A, anem 5 per sota, 9A, 35 per 8D, 180. 8D, 180. Anem bé, anem bé. Frenar, K3D. K3D. Obrir. 63D. Per atenció, K3A. Aquí. 40. Rasant 70. 3A, poguin. 3A, poguin. I curta D, 45, obrir, 9D, 60, 9A, 60, 8 menys A i 8D, atenció 70, 8D, atenció 70, curta D contra K6A, possible IN, K6A, possible IN, 200, xec, 9 menys D, i curta, 150. 9 menys D i curta, 150. Atenció, 64A per K3D. 64A per K3D. K3D. Tira 480. Vinga. Molt bé, va. Tira 480. Amb rasant, vinga, curta D, 300. Amb rasant, vinga, curta D, 300. Vinga, Déu D, 190. Vinga, Déu D, 190. 9 PA. 9 PA, 100. 9 PA, 100. 9 D, 80. 9 D, 80. 96, P menys A, 450. P menys A. 450. Atenció, 9 PA, frenar 70, K2 menys A. 9 PA, frenar 70, K2 menys A. 70. Vinga. 9A, 120. 8A, 250. 8A, 250. Curta D, 180. Curta D, 180.
Qatar 9D 200. Mi Qatar 9D 200. 9A 190. 9A 190. 10D 10D 65 obrir. 10D 380. 10D 380. Aquí ve el diu. Curta D, 120. Doble detenció, frenar, xec, final, rasant llarg de 80, sac, curta, 25 per K6D. Rasant llarg de 80, sac, curta, 25 per K6D. K6D. 90. Bé. Mi Qatar 9D, 100. 97A, rasant 80. 97A, rasant 80, 8 menys D, rasant 80, 8 menys D, i 9 menys A, 9 menys A, rasant tira 220. Final. Rasant frenar 30. Vinga, vinga, vinga. 13 menys.